Ja, tres. Hola, bones, benvinguts a Calypso. Mireu l'oficina, estem emocionades. Mireu, des d'aquí ja es veu perfecte. Ara m'haig d'espavilar que m'han entrat uns clients i vaig a vendre com una desesperada. Però l'oficina està xulíssima. Des de que està així ens entra tothom. Veniu, veniu, mireu com xula que ha quedat. A més, hem trobat taula i cadira pel jefe. Ja ho tenim tot, eh? Mireu com ens hem apanyat. Superbé, amb els mateixos mobles, eh? Perquè el jefe no em renyi, però està preciosa. Blanc lluminós amb groc canari, no? Devia ser això, groc canari, però ens ha quedat la porta, la columna, preciós. Molta feina, moltes hores. Si pot ser, pagueu, perquè tinc mal d'esquena. Mireu quina taula del jefe. Anem a vendre ara amb aquests dos clients. Què voleu, nois? Una casa? Un pis? No, casa, casa. Calypso, Calypso a vendre cases amb un nou imatge. Està espectacular, eh? Que si us agrada, passeu quan vulgueu, que us atendrem la mar de bé. Adeu!